En aquest vídeo et vull explicar una mica la meva experiència personal amb el Mindful Eating. El Mindful Eating ha canviat la meva manera de menjar i, com sabeu, doncs, també estic impartint ara cursos per persones que volen aprendre a relacionar-se amb el menjar i amb ells mateixos d'una manera més conscient i satisfactòria. Quan jo vaig començar la formació de Mindful Eating, ara fa uns 2 anys, doncs justament estava en una època molt estressant, que realment menjava molt de pressa i de manera molt inconscient. Però això no me'n vaig adonar fins que vaig començar el curs de Mindful Eating. Jo personalment sempre he sigut una persona que he menjat molt a poc, m'agrada donar-me el meu temps quan estic a taula, però justament en moments d'estrès és veritat que a vegades se'ns activa el pilot automàtic i anem fent i arribem a un punt fins que no sabem ni com hem arribat en aquest punt. Doncs això és el que em va passar una mica a mi en aquest moment, concretament a l'hora de menjar, no? Que em vaig desconnectar del meu cos, de les meves sensacions, i de cop quan menjava doncs devorava i menjava superràpid i no m'enterava ni que havia menjat. I al principi, quan vaig començar aquesta formació de Mindful Eating, doncs van aparèixer resistències, perquè és normal que al principi, sobretot, apareguin resistències, no? Si li dius a una persona que està molt estressada i que té moltes coses a fer, doncs que de cop es posi a meditar, doncs és normal que aquestes resistències apareguin, perquè el teu inconscient t'està dient que en el fons hi ha alguna cosa més important a fer. Però a poc, si li poses intenció, no? Perquè el mindfulness requereix molta intenció, sobretot al principi, intenció de voler fer les coses diferent, de voler donar-te un espai mindfulness al dia, que pot ser 1 minut al dia simplement. A poc, si li vas posant aquesta intenció una mica cada dia, doncs a poc les resistències es van afluixant. I cada vegada són més els moments mindfulness i cada vegada desitges més que arribi aquest moment, perquè t'adones que quan estàs mindfulness, jo li dic així, no? Doncs t'adones que en aquests moments gaudeixes més del moment present, estàs més present, en definitiva, que és la intenció del mindfulness, estar més present per no preocupar-se tant del passat i del futur i, en definitiva, per gaudir més el moment present i, en definitiva, doncs, per ser més feliços. Per tant, quan es van anar afluixant aquestes resistències durant el curs i vaig anar practicant cada vegada més mindfulness, realment estava desitjant molts dies que arribés l'hora de meditar. I quan menjo ara, perquè encara tinc els efectes del mindfulness en mi i el practico, doncs quan menjo em molesta molt, per exemple, que hi hagi la televisió, que no tenir temps de menjar. M'agrada molt poder dedicar-me exclusivament al menjar i no tenir absolutament cap distracció que em molesti en aquell moment. I el gaudeixo moltíssim i per mi és el meu moment, no? I crec que això és el més important que m'ha donat el mindfulness, poder estar present, faci el que faci, sense preocupar-me tant pel passat o pel futur. Això em permet, doncs, gaudir més, ser més feliç i fer una cosa a la vegada, no? Fer una cosa a la vegada, perquè si fem moltes coses a la vegada, si intentem fer moltes coses a la vegada, doncs és que estem fent una cosa i ens estem preocupant pel que vindrà. I això al final no és viure, al final va passant el dia així i van passant tots els dies i ens estem perdent la vida, perquè la vida està en el present. I el mindfulness va d'això, d'estar en el present i de no preocupar-se tant.